Hey, molt bones a tots, aquí AstroCat en un nou vídeo de l'Europa Universalis. Bueno, he estat jugant, aprofitant una miqueta per fer una miqueta de partida fora de vídeo. Bueno, pues he participat en una guerra, he conquerit Burgos i Vizcaya, com veieu encara s'està fent al centre per evitar que hi hagi rebel·lions i tot això. Durant la guerra, Castella ha perdut Càdiz, i també ha perdut Galícia, que li ha donat l'estat de sobirà. Galícia és un país independent que ja ens hem fet aliats, ja som aliats i tots contents. Què més? Principalment ja està, bueno, havia tingut una batalla amb Corsa, bueno, una batalla amb Gènova, està aquí Gènova, mira, ara està en guerra, cosa que havia conquerit Còrsega, llavors pues ara és meva, Còrsega, yuhu yuhu, és de l'imperi, jo ara la vaig extreure de l'imperi, sí, vale, ja està, excepte l'imperi que jo dic que és aquest, el Sacre Imperi, que és tot aquest d'aquí, llavors Còrsega estava també, llavors jo l'he treta, ara mateix l'he treta, així que, bueno, així és com veiem, així és com ara el món està. Albert soc jo, Nàpols té una unió personal, o sigui, el 1490, segons aquí, 1490, crec que ja podré fer-me, ja la podré adherir al meu imperi, a l'imperi d'Aragó. La Toscana, matrimoni real amb Hongria, i després són aliances. Mira, matrimoni reial i aliats són els de color blau, que és Escòcia, Anglaterra, Àustria, Túnez, Granada, Portugal, Galícia, Tirol, no. No, Àustria, com es diu, aquest no sé què, bueno, Bar, l'imperi Bar i Àustria. Ah, bueno, està malament, no? Tinc una miqueta d'imperi per aquí despertigat, els otomans que encara estan voltant per aquí, i bueno, pues aquí tenim tot lo de, aviam, Hongria, Provença, Lorena, Gènova i Portugal, França està en guerra amb Portugal. Bueno, pues això, acabant de fer aquestes cosetes. La Toscana proclama Dragó, però què t'he fet jo? Toscana, on està Toscana? Ah, mira, aquí està Toscana. Matrimoni real amb Anglaterra, sí senyor. Però si amb la Toscana estàvem aliats, no? Ah, tenim un matrimoni reial, que és diferent. Bueno, doncs anem a aprofitar per les successions disputades. Aviam, no, coalició, no, influència, no, relacions, no, dinàstica, aquí. Matrimoni reial no em deixa, passem a un altre. No, que ja estem casats, no, que ja estem casats, tampoc em deixa. Galícia, matrimoni no em deixa. Matrimoni reial amb bar. Bueno, no està malament, no està malament. Què fa d'aquí a Portugal els Pirineus? Bueno, és igual, doncs anem a veure si podem aconseguir el casus belli. És que ara França és mitja amiga nostra, però, oye, que no passa nada. Anem a fer una reivindicació a, com es diu això, a l'Arbon aquesta. A acceptar. Burgos ja és nostra, visca. Ara ja puc treure-li això, vale, per treure-lis coses, i aquest també, per evitar futures rebel·lions. Tu, soldadet d'aquí, faràs guàrdia per si surt alguna revolució. Vejam, principalment ja està, ja de l'anterior on tallaré les parts que siguin avorrides, i així no us haureu de perdre res, així no us avorrireu.
Bueno, doncs han passat uns quants, bueno, no sé si han passat molts anys o no, no m'he donat compte, però ha passat bastant de temps en el joc, mesos així. Bueno, he fet algunes aliances per aquí, he vist que ara França ha tingut una revolució, li han sortit aquí i li ha fet això. O sigui que ara està en su momento, aviam. I així que ara aprofitaré per declarar la guerra per Labour, per conquerir Labour i Bern. Així que anirem a per ella. Xipre, Anglaterra, anirà, mira, Anglaterra i Granada anirà bé perquè atacaran per aquell cantó, Àustria l'atacarà per l'altre, Granada i Portugal, Galícia, Túnez i Barn. Toma, Jeroma. Muy, mostrar superioridad, no. Labour, Govern. És igual, agafaré les dues. Vinga, endavant. I declarem la guerra. Vale, sí, he perdut estabilitat. Ara vaig a per l'estabilitat i ja està. Aquí. Reduir. Ah, no puc augmentar perquè necessito 150. Vale. Molt bé, pues tu aniràs aquí. I tu, que no tens líder, ficaré el Joan i et col·locaré a la Born. Així que, a l'ataque! Vale, crec que els francesos estan allà atacant, així que m'anirà bé. Molt bé, mira, ja comencem bé, ja està aquí a Poitou. Ting, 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 ting. Però que perd, mare meva. És que França s'ha d'estar molt loco per atacar França i ara va per mi. Si apareix aquí, mira, ara està aquí. Ah, mira, potser va per Bern. Ah, no, Llenguadoc va cap a Toulouse. Oh, un de 21, vale, m'he cagat a sobre ja. Va anar pel Rosselló, Girona i Barcelona, ja ho veuràs. No, no, van atacar-me. No, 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 no. Pausa. Uf, és que perdré igualment. Me la maten. Hòstia, què puc fer, tio? Uf, aviam. Impostos de guerra. Sí. Guanyo jo 25, d'acord. Crearé soldats. Necessito soldats. Vale, mortero d'assedio, tu aquí. Ai, no puc fer bé. Ah, vale. Hombres d'armes. Aquí. Aquí. I aquí. És que se'ls carrega, tio. Socorro! Mira, escolta. I sí, espera't. Vale, és igual, a la merda tot, que vinguin aquí. És que em guanya, és que em guanya. Portugal, no m'abandonis. Ah, ja ve aquest apuntar-se el duro, vale. Ja està, ara sí que és... Bye bye, sayonara, ja està, otro ratito, eh? Dios, Dios, Dios. Bueno, la batalla va fent. Espero guanyar. És que està venint tot. Va, vinga, tots aquí, tots. Va, vinga, hem de guanyar França. Se m'ha ajuntat aquí diversos. Tinc uns quants de... Oh, guanyo. Digue'm que sí, si us plau. Oh! Dios! Ha anat però pels pèls, eh? Uf! O sigui, ha sigut França, Savoia contra Aragó, Portugal i Granada. Tela marinera, eh? Tela marinera. Dios. Quina super batalla, mare meva.
Nuestros enemigos se han quedado cerca de nuestras demandas porque creen que son tremendos. ¿Quién es tú? Galicia. Cuida, Galicia está con Karin. Le Born. Ah, vale. Que vaig malament de pasta. He necessitat fer... un préstec. Estic fatal ara. Vinga, va, aviam si conquereixo Bern. Poca broma, Tela, estan aquí... Estic aquí ampliant tot. I Castella, mentrestant, aquí, bé, fent un nen, que d'aquí poc perdrà totes les costes. Aquí una altra batalla, aquí encara estan... Ui, la revolució aquesta, mira, aquests encara els estan per aquí. Mira, un de 23 i un altre de 16, tela, Una revolució a l'illa de França, a París, per aquí. Aviam... Ai, mare meva... Aviam, faré un tall aquí... Bueno, pues... Ha vingut França ja a atacar... a per totes... Jo ja he ocupat Bern, vaig ajudar els de Granada a Toulouse... Han atacat aquí que estava Galícia, crec... els han atacat i els han enviat a Freix i Espàrrecs, o sigui, literalment... Així que ara ja és una guerra bona, pura... I dura, ja ha perdut la guerra. Dios! 26, Dios. Una aliança amb Escòcia, sí, si us plau. Uf, aquí perdo segur. Vale, mira, no ens arrisquem, vale? Tu, França, pedir la paz, si us plau. Si us plau. Vull Bern. Sí. Uf. Ja s'ha viscut la meva... la meva soldadesca. Dios, pels pèls. Per què no es pot moure? Bueno, és igual. Fer un centre. Vale, tardarà això. Anem a deixar això. Mare meva. Bueno, pues... Bern ja l'he pogut obtenir. Visca. Pues no sé, què serà el pròxim? No sé, si voleu que faci alguna cosa amb França o Castella, proposeu idees de conquestes, i llavors, pues, depèn com, si és possible o no, pues, intentaré aconseguir-ho. Vale, ja la puc moure. Tornes tu als Pirineus. Mare meva. Ara estic perdent diners i no m'agrada. Dios! Tanta pasta? Vale. Necessitaré... tu... dividit entre dos... i et trec de la meitat. Ara tinc pèrdues... Joder... Necessito treure pasta... Vale, tu fora. Vale, ja tinc pasta. Però, dios... És que no puc treure més soldats a cap lloc, o sigui, és esto, na. Bueno, mentre no estiguem en guerra, m'anirà bé recuperar una miqueta de pasta, no? Bueno, mentre no estiguem en guerra... Activar... Vale, això... I bueno, doncs més o menys fins aquí... el vídeo d'avui, així és com es veu el mapa actualment. Aviam, tira enrere, aquí. Així és com es veu actualment el mapa d'Europa. Hòstia, tu em fotis que tot això és de Dinamarca? Dios! Ha invadit Noruega. Dinamarca ha invadit Noruega. No, vull saber la història. Ha sigut anexat per Dinamarca. El 2 d'octubre, o sigui, mentre estava lluitant... Ara és l'11 de gener del 1480. Dios. Ha sido liberado. Hòstia.
Hostias, qué fort, no? Mare meva, mira, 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 Dinamarca, tot això. Polònia... Mira, aviam si trobo Suïssa. Suïssa deu ser aquesta d'aquí. No, això és Salzburg. Això? No, Baviera. Baden. Venècia. Aquí està, Suïssa. Mireu com és Suïssa. És aquests d'aquí. Mare meva. França, que està en museu. Mare meva. Bueno, pues fins aquí el vídeo d'avui. Proposeu idees de conquestes i ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!